Alcaldessa Mercè Conesa, avui tercer dia de la Festa Major de Sant Cugat, encara queda diumenge, però sembla que de moment està anant tot bastant bé. Sí, de moment una Festa Major molt participativa, amb moltes persones al carrer. Ara, doncs, en aquesta plaça d'Arrel, on hi tenim balls de cultura popular i tradicional, però també els altres espais han estat absolutament plens, i també avui en aquesta botiga al carrer, on els comerciants un any més doncs, han volgut col·laborar i, per tant, venen els seus productes al carrer a un preu molt interessant. Bé, doncs esperem que el que queda de dia d'avui i demà continuï anant així de bé. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres i visca la festa. Visca la Festa Major.